muntatge sobre Maria Mercè Marçal. Nosaltres a classe estàvem treballant aquest llibre, que és Bruixa de Dol, i una de les meves tècniques i estratègies de lectura és sempre, evidentment, explicar, però sempre fer participar l'alumne. I quan estaven participant a classe, que ells feien la lectura del llibre i la lectura dels poemes, vaig demanar a veure si hi hauria algú que li agradaria recitar en públic, que podríem fer alguna cosa. I d'aquesta manera van sortir una sèrie de voluntàries, van ser 5 voluntàries a primer, i després ho vam representar ja a l'Ajuntament, a través de l'Ajuntament, el Dia de la Dona Treballadora, i després ja ens han estat demanant, o sigui que hem fet 5 muntatges a fora del centre a partir de Maria Mercè Marçal. El que és interessant de tot plegat és la capacitat que han tingut elles i la passió de dedicar en aquest tema, i després ens diem les Eures per una senzilla raó, que és Eura, és el nom de la filla de Maria Mercè Marçal, i també l'Eura perquè és una planta grimpadora. I llavors els assaigs doncs poden ser entre setmana, a vegades a l'hora del pati, però bàsicament el punt de partida sempre ha estat la classe. Bé, una de les coses serà que nosaltres al llarg de l'obra, al llarg d'aquest muntatge, posarem uns objectes. Per exemple, aquest de Maria Mercè Marçal amb el nom, per una senzilla raó, perquè si el recordeu al començament és contundent, són les divises, és el punt de partida. Jo tinc un nom que em diu Maria Mercè Marçal. Sal oberta a la nafta, que no es tanqui, que no em venci cap àncora vençuda, pels anys, i per l'oratge i per la ruda, que cap pòsit d'enyor no m'entrebanqui. Veus? Ara sí que sóc Mercè Marçal, d'abril maial, de juny i juliol. L'ocell s'ajoca dins del verd més sol, que es dreça, altiu, al pas de la destral. A l'atzar, agraeixo 3 dons. Haver nascut dona, de classe baixa i nació oprimida. I el tèrbol atzur de ser, 3 voltes, rebel. Em marco, amb 4 fustes, un pany de cel, i el penjo a la paret. Jo tinc un nom, i amb guix l'escric a sota. Mercè del març, fins al tomb de l'hivern, a dos, la Déu i l'astre fan fugall de cor qui estrany, i et som d'amagatall. Mercè, que et vull Marçal. Marçal, que et vull Mercè. Avui, entre el gra i l'alba, avui, amb 4 fustes d'un blau morat, ben fosc, apedaçat de liles, em marco, amb guix, el nom. Marçal. Selmar. Marcel. Selmar. Sal oberta a la nafra, que no es tanqui. Sal que m'embranqui en temps d'hora batuda. Pel cor clonar on tota cosa muda. Formo part de les Eures perquè m'agrada molt el món del teatre i en un futur m'agradaria dedicar-m'hi. Penso que és un projecte molt interessant perquè apropem la poesia a la gent del carrer. I després que ens uneix una amistat i és el que més, és el més divertit del nostre grup, crec. Aquest, com que us ho sabeu de memòria, després a la biblioteca el que farem serà... Bueno, sí. Porta'm el del primero. L'ombra del meu amor sense casa, molt tranquil·lament, sense ganes de córrer, també. I penso que una mica és tot. Avui, 21 de desembre, he sortit al balcó, sota una pluja que ja mai anava, he vist els testos, les olles, els pots de conserva plantats d'atzavares, de cintes, begònies, geranis i cactus, de cavallera de la reina i d'alegria de la casa. I el jessamí, que si se'n mor, no se'n mor. Feia molts dies que no sortia al balcó, corrent darrere de morts i d'altres coses. Bon dia, tristesa.
Vesteix-te de setí. Pinta't el front, els núvols i la lluna. I anem al ball, que ja se tansa l'hora. Carnestoltes du llàgrimes de colors a la galta. Com un peix sense bicicleta, cerco el meu cor entre les ones. Alço la copa, on mor la lluna, en vi molt dolç. M'he emborratxat de solitud. Tinc els ulls de fusta, de tant en tant, un tuqui plora. Vaig a l'armari, aquell núvol tan menut. El que duia, confeti a les butxaques. Però ai, les arnes no dormen. Amor de sal, clara de nit i d'arma blanca. El raval fosc, on perdo la passa i manta tota la tristesa del món. Sac morta a les butxaques. Soc Maria Benedicto i soc d'aquell Vendrell i des de l'any passat doncs, que formo part d'aquest grup de les Eures trobo que és un projecte molt interessant ja que estem descobrint la poesia des d'un punt de vista diferent a través de la interpretació i de fer-ho de cara al públic. I ara que portem ja quasi un any només puc extreure coses positives ja que trobo que és un projecte molt enriquidor tant personalment com per tot el que estem fent. Sí, per exemple, la taula que ens toca és com molt... Ho doblegueu, és petita, ho doblegueu, i si no, bé, per exemple, ara és igual, eh? Per sortir del pas, doncs ho posem així, els plats ben posats... M'agrada l'anda, no? Clar, per exemple, hi ha els tovallons... Clar. Queda com una taula una mica... Queda la taula una mica torçada, però bé. Però no hi podeu... En el moment que comença més dramatisme, us acosteu a la taula i despares taula. Maria? Que se senti el soroll, perquè el públic identifica aquest gest en aquest moment. Ah? Amor, saps? Tot avui la meva porta frisant per fer-te pas s'obria sola. S'han omplert de viandes, plats i taula. Tot resplendien els cristalls de l'aigua. El julivert s'ha refet. El rellotge toca les 5. Vindràs? Tota la casa avui no sembla la mateixa casa. Creix l'orenga i s'enfila per la porta. La fruita accepta el repte del rellotge. Ja ho sé. Les 6 i encara parlo sola. A l'aigüera bessunya un somni d'aigua i plou desitjarrats sobre la taula. Amor. Les 7, no vens. Sota la taula s'amaguen els neguits. Fora de casa, la tristesa. Quin goig dels dits de l'aigua caronant rajoles. Pany i porta com fluiran quan tu arribis. Solament vull que calli aquest rellotge. Toquen 7:45. Soc el rellotge que en minuts i segons paro la taula. Toco 8:00 i del cap a la sola de la sabata sento que la casa ja no sé si és meva. Per la porta fuig, enyorat, el cor desfet a l'aigua. Toco 9:00 i 10:00. I sóc l'aigua gebrada en les agulles del rellotge. Amunt i avall, ja no sóc jo qui em porta. Per encobrir neguits ja no tinc taula. Trenco el mirall i em rediu que sóc sola. Puja el desig i clivei a la casa. Per les escletxes veus, fujo de casa, reiera d'aquest foc que invoca l'aigua. Vindràs quan morirà l'hora més sola? La fruita perd la posta amb el rellotge i la tardor fa el ple damunt la taula. Res no troba sortida per cap porta. La nit truca a la porta i ve ben sola. Desparo taula i nego dins de l'aigua. Desig. Rellotge. Orenga. Plats. Cor. Casa. L'ombra del meu amor sense casa. La bala que travessa l'ombra del meu amor sense casa. Les fulles que cobreixen la bala que travessa l'ombra del meu amor sense casa. El vent, que arrenca les fulles que cobreixen la bala, que travessa l'ombra del meu amor sense casa. Els meus ulls, que arrelen el vent, que arrenca les fulles que cobreixen la bala, que travessa l'ombra del meu amor sense casa. T'estimo perquè sí, perquè el cos m'ho demana. Perquè has vingut de l'ona, sense ordre ni concert. Perquè el brull del boscatge t'enrama la cabana, sense panys ni bernats, en un desvariver. Perquè avui, perquè em xucla l'arrel de la follia. Perquè és l'amor, de llat, que ha granat el meu llit. Perquè tu, ben reblat,
el bleix de l'escorpí, que provoca el salobre i encrespa la badia. Perquè sóc massa fràgil per vestir la toral a la marea viva que em nega l'endeví. Perquè sóc massa forta, perquè em lligo un destí que ensignat, sense mi les busques a l'estrai. Perquè l'aigua més fonda no vol ni pau ni treva, i em pregona ben fort que sóc destí, Romeva. Jo tinc la tristesa de les golfes, amb la nina sense ulls i el paraigua trencat. El cantipàs vençut, la tarlatana vella. I vessaré les graus amb vestit d'alegria, que hauran teixit aranyes sense cel. I hi haurà amor embrunat al fons de les butxaques. Bé, haig de dir que des de sempre m'agrada molt el teatre, el feminisme, i que quan va aparèixer aquest projecte a classe va ser, m'hi apunto perquè m'encanta, i a més Maria Mercè Marçal és una dona increïble, i el projecte és impressionant. I bé, espero que segueixi durant molt de temps perquè m'agrada molt i disfruto moltíssim cada cop que ho faig. Com salvatgina en gelosera, pel cadell, ja la vida passaria. Vora d'ell, ara, cadell, dona, l'anell, pica, pedrell, arremataria mur de guerra, tota gent, i ma dent la guardaria, d'altra dent, tanteta dent dirà, la gent, i tu, content. Doncs em dic Carme i he sigut l'última en incorporar-me a aquesta representació perquè, bueno, soc nova a l'institut i la Neus em va comentar això de que els hi faltava una persona i tal. M'ho va explicar, el que feien i tot, i em va agradar molt i, bueno, m'hi vaig apuntar. Deixa't la nom, amb caputxeta blanca. Xxxt! Hi ha una finestra als núvols, que si s'obre, no es tanca. Si no ve la soneta, em ventaré el molt fi. Pestanyeta de seda, lluneta de coixí. Xxxt! De primer, van foradar-me les orelles, i de llavors ençà, duc arracades. No prengueu aquest bosc per una alzina. Relet, relet, paraules petitones. Saps? La Maria Mercè t'estima fins al cel. Saps? La Maria Mercè t'estima fins al cel. Besar-te els ulls és fer volar un estel en un bosc, sense llops ni destrals. Te n'adones? Cuca de fanalet al ràfec de l'orella. I arribat amb l'amor humit de serení. Penyora d'aquest joc, duré demà al matí. Braçalets de petons a cada barquella. Cerquem tresors menuts, amagats en debades. I què, si ens perdríem per set anys tararans? Per obrir la magrana, tancada sense pans, ens hem calçat els dits, els paucs de les fades. I hem alçat, a l'esqueix de l'hora violeta, una festa d'olors, amb la trena desfeta. Magdalena, lluna plena, qui t'ha fet d'un mal al peu? Corre, lluna, que t'empaita la guineu. Magdalena, lluna plena, on has perdut l'odi dalt? Ai, quan brodis boires baixes, amb l'agulla et faràs sang. Magdalena, lluna plena, vora mar, perds los esclops. Quan te fues, matinera, alunada, a regalor. Magdalena, lluna plena, tens l'escom del cap del llit, per fugir l'avantada sota l'ombra de la nit. Magdalena, lluna plena, cavallera, fins al peu. Corre, lluna, que t'atrapa la guineu. A mi... Magdalena, lluna plena, dus estels al davantal i els escampes fora vila, lluny de casa i de l'hostal. Magdalena, lluna plena, no perdis el mocador, fes adéu a la masia. Corre, lluna, corona de ratador. Bueno, doncs aquest projecte, doncs, el vam començar a classe, doncs, quan la Neus el va proposar, i mira, em va semblar interessant, doncs, perquè, no sé, sempre m'ha interessat molt el món del teatre i m'agradaria dedicar-me professionalment, i aleshores, doncs, va ser un projecte, doncs, que em va cridar l'atenció i mira, m'hi vaig voler ficar, i la veritat és que és molt interessant i m'ho passa molt bé, i espero que continuï.
Amb totes dues mans, alçades a la lluna, hem obert una finestra en aquest cel tancat. Hereves de les dones que cremaren ahir, farem una foguera amb l'estrany i la por. I acudiran les bruixes de totes les edats. I la cendra que resti no la canviarem, ni pel cetre, ni pel ferro, ni per or, ni punyals. Sorgia de la flama, sols tindrem ja la vida. Per arma i per escut, a totes dues mans. El fum dibuixarà l'inici de la història, com una aura de joia entorn del nostre cos. I plourà, i farà sol, i dansarem a l'aire de les noves cançons que la terra rebrà. Vindicarem la nit, i la paraula, dona, llavors creixerà l'arbre de l'alliberament. Doncs aquest, en pla molt, molt tranquil, amistós, perquè és, és un poema d'amistat. Avui, sabeu? Les fades i les bruixes s'estimen. Han canviat entre elles escombres i varetes. I amb cucurucui de nit i tarot de poetes endevinen l'enllà, on les ombres s'animen. És que han begut de l'aigua de la font dels lilars i han parlat amb la terra, baixet, arran d'orella. Han ofert, el no res, foc de cera d'ovelles. I han aviat libèl·lules per desxifrar d'altres. Davallem a la plaça, en revessa processó, com la serp cargolada entorn de la pomera, i enceten una dansa de punta i taló. Jo, que avui tot de lluny, la roda fatiguera, esbalaïda, més que venen cap a mi i em criden per qui hi entri. Vull presa? Els dic que sí. Lula's back in town. Bye, bye, bye. Yes, yes, yes. Va, la primera fa drap de la pols, qui la fa? Jo. Yeah. Drap de la pols ha de ser fort, contundent, i ens partim les paraules que sonin una a una, no ta-ta-ta-ti-ti-ta-ta. No, una, drap de la pols, sabó de tall, és a dir, totes les paraules. Llavors, el plomero, clar, aquí és per donar una mica de joc abans, amb una música, aneu passant pel públic d'una manera divertida, d'una manera també igual distesa, i amb el drap. Gotta get my old tuxedo dress, gotta sew a button on my vest, 'cause tonight I've got to look my best, Lulu's back in town. Gotta get a half a buck somewhere, gotta shine my shoes, slick my hair, got to get myself bootin' there, Lulu's back in town. You can tell all my pets, all my Harlem coquettes, Mr. Otis regrets that he won't be around. You can tell the man... Drap de la pols, escombra, espolsadors, plomall, raspall, fregall d'espat, camussa, sabó de tall, velleta, lleixiu, sorra i segon pols, blauet, natol, galleda, cossi, cubell i picamatalassos, esponja, pala de plegar escombraries, llibret i cendra, salfumat, capçades. Surt al carrer vers el camp de batalla. Vols venir a la meva barca? Vols venir a la meva barca? Vols venir a la meva barca? Ja, Violeta, s'ha de dir. Anirem lluny sense recança d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense recança i serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la nostra barca. Les veles altes, el cel obert. Hi haurà rems per tots els braços i serem quatre, serem cinc. I els nostres ulls, estels esparsos, oblidaran tots els confins. Partim pel mar amb la ventada i amb núvols d'acord trasbalsat. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per estandard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mar. Arreu, s'escamparà la vida com una dansa vegetal. Dins la pell, de l'ona salada, serem 500, serem 1000. Perdrem el compte a la tombada. Juntes farem nostra la nit. J'aimerais voir notre échec face à face un beau jour, détailler sa personne
en cerner les contours. Et dans l'ambiance un peu crue d'une ville en été, lentement m'éloigner pour ne plus le croiser, me mouvoir dans la foule, bienveillante ou hostile, plaisanter pour une fois dans un supermarché. Le sourire bien en place, on ira sur le nuage.